podem doncs, compartir el que cadascú està fent al seu laboratori i, bueno, i conèixer doncs, altres àrees d'investigació. I ajuda molt en aquest entrenament no només del laboratori, sinó de poder comunicar els seus resultats. Són dos dels investigadors que han assistit al 9è Simposi de Neurobiologia que organitza cada dos anys la Societat Catalana de Biologia. El simposi s'ha celebrat els dies 22 i 23 d'octubre a l'Institut d'Estudis Catalans i ha aplegat prop de 200 científics. S'hi han presentat els resultats més recents de la recerca en neurobiologia i s'hi han fet 4 sessions plenàries. És una oportunitat que tenim de portar a investigadors de prestigi d'altres parts, ja sigui europeus o d'altres parts de l'estat espanyol, que creiem que sempre donen un plus i que porten unes conferències plenàries de molt d'interès. Una de les sessions plenàries ha estat a càrrec d'Albert Adell, Premi Ramon Turró 2014. El premi l'atorga la Societat Catalana de Biologia a un dels autors principals de l'article sobre neurobiologia experimental més citat en els darrers 25 anys i que hagi estat originat en un laboratori dels Països Catalans. I en el cas concret d'aquest article, el que volia era veure com diferents situacions d'estrès afectaven uns determinats neurotransmissors cerebrals que eren les monoamines. En la sessió plenària, Adell ha parlat del paper dels transmissors cerebrals en l'estrès i la depressió.